Hola, em dic Josep Giribet i sóc el vostre professor de disseny videogràfic. Us preguntareu què hi faig aquí. Doncs bé, he vingut a enregistrar unes quantes imatges per a aquesta pràctica que us vull il·lustrar amb aquest tutorial. Amb això aprendreu d'una forma fàcil el funcionament d'aquest programa que veureu tot seguit aquí al voltant. Es tracta del programa Adobe Premiere. És un programa, com sabeu, d'edició de vídeo no lineal. Això vol dir que podrem ordenar tots els materials audiovisuals que importarem en aquest panell d'aquí al costat i ordenar-los en la seqüència temporal que vulguem, en aquest panell que trobeu aquí sota. Primer que tot, el que necessitarem és una bona idea. Evidentment, és el més important per fer un bon projecte. Després, si podem, elaborem un petit storyboard amb un guió i recollirem tot el material necessari pel nostre projecte. Tots els clips de vídeo, d'àudio, imatges, imatges escanejades, fins i tot música i la veu en off, si s'escau, ho importarem en aquesta paleta que veieu aquí al costat, anomenada paleta Project. Després, tot aquest material l'ordenarem en la paleta Timeline que veieu a sota.